Bueno, Javier, estamos en l'Horta de Xavier y bueno, pues es un placer siempre sentarme contigo y hablar con amigos. Me ha sorprendido, vamos a empezar hablando de una foto que tienes en la cocina de tu casa, que me has enseñado, en la que tienes 13 años y estás ahí con la familia. ¿Qué te recuerda esa foto? Está hecha aquí, ¿no? En el mismo sitio. Sí, està... Quan era xiquet, pues, una altra època, una època pues, que millor estàvem així, que entonces no hi havia llum elèctrica, que entonces aquestes xicotetes coses com la tomaca es valorava més perquè no n'hi havia... No era com ara, que obries una nevera i n'hi havia no sé quantes coses i la época, la infancia. Te lleva a otra época. Sí. Es una foto La època del pan tomaca, del pan tomaca, que era el clàssic, el desdejuni clàssic de tots els xiquets, pa, tomaca i oli. muchas veces cuando para diferenciar un buen sabor, un buen tomate, nos basamos en el sabor y siempre decimos es que los tomates de ahora no son como los de antes, ¿no? ¿Cómo eran los tomates de antes? ¿Que eran distintas variedades? Bueno, ahí passen dues coses, que normalment sempre queden els records bons. Recordem lo bo de antes, vull dir. I entonces també passa que avui, degut a la tomaca es menjava en la seva temporada i era algo més limitat en el temps. Avui n'hi ha tomaques tot l'any, damunt n'hi ha una exigència per a buscar la rentabilitat, que es fan tomaques que són molt productives però amb poc sabor. També les condicions de cultiu han canviat. Jo només cal pensar que mateixa així meu abuelo, quan cultivava tomaca, pues, n'hi havia un turno de reg i cada 20 dies es regava aquesta tomaquera. Cada 20 días. Cada 20, al juliol, en agost i això. És a dir, ara avui està el sistema de goteo que rega tots els dies. Vull dir, n'hi havia de tot, vull dir, n'hi havia... Avui pense que avui n'hi ha més tomàquets ruïns que antes, però també n'hi ha més tomàquets més bones que antes. N'hi ha molta més abanico de posibilitats, digamos. ¿Qué variedades recuerdas antes que ahora son difíciles encontrar y o que añoras? Jo sempre he sentit parlar així a tota la gent de la tomaca marcelina, que és una varietat pràcticament desapareguda, entre altres coses perquè era poc productiva. I clar, avui també es demanda algo que sigui rentable, productiu, i tots això van anar abandonant-se. Damunt, pues, avui també molta tomaca es fan... Els que fan els semilleros, els productors de llavors, pues, busquen llevar els virus, busquen treure varietats que siguin més productives. Entonces, per exemple, pues, aquesta és una que està desapareguda, però entonces, el clàssic, almenys en esta zona, era la tomaca del penjoll, la tomaca de colgar, que era en la que fregaves el pa, el que menjaves la... Entonces, i la tomaca que menjaves no saps, és com lo dels arrossos caldosos d'antes. Antes, pues, l'arròs caldós m'agradava i es feia en carn de frito. Ara he provat en carn de frito i no està tan bo com en carn de... Es algo que tienes en la memoria. Entonces m'agradava, entonces la tomaca de antes, pues, no sé, m'agradava perquè era lo que tenia. También me comentabas que en unos encuentros que hicisteis con agricultores ya mayores, ¿no? Sí. Me decías que alguno de 90 años, os contaban que antiguamente el tomate se hacía de secano, en zonas de interior pues como Gata, ¿no? ¿Cómo se hacía ese cultivo de secano? ¿Qué diferencias había con el de hoy en día? La tomaca de secà sempre s'ha considerat, és igual que la fruta de secà, més sabrosa. Hi ha que pensar que l'auia dona volumen
pero lo que dona sabor és el sol, la calor. Entonces, una tomaca sense excés d'aulles, en un principi, resulta més sabrosa que les altres. Entonces, de la necessitat virtut, n'hi ha moltes parts, molt de pobles que no han tingut aulla mai, aulla per a regar, inclús avui no la tenen. I tenien un tipus de terres, normalment terra blanca, terra fonda, que conservava prou la humitat i entonces permetia fer tomàquets, melons, carabasses, un munt de productes, un munt de gènere. I per a mi sempre és de lo que més m'ha tret. Jo mateixa que soc de Gata, sempre procurava per anar a Gata, no anava per la carretera nacional, anava per Jesús Pobre a través de les valls, perquè les valls, que és tota la part que està entre el Montgó i Gata, era una zona que estava plena d'hortes de secà, sense haver gest d'aulla. Entonces, això requeria més saber-ho fer, més saber quan treballar la terra, y tot era més sabrós. Vull dir que... También comentabas que la técnica que utilizaban para que ese cultivo de secano funcionara y mantuviera bien el agua era una técnica muy especial, ¿no? Arar bien en invierno la tierra. Cuéntanos la técnica esta de... Sí, això n'hi havia dues fases. La primera és que el terreno es havia de preparar en temps per a plantar les tomàques. Entonces això es preparava a l'hivern. I entonces d'hivern es treballava en profunditat la terra per a que l'aulla poguera filtrar, s'incorporava la matèria orgànica, el fem, l'abono, i entonces en primavera, quan es plantaven les tomàques, pues, la terra estava fresca, en capacitat de resistir el que és l'estiu sense aulla. Després, per a mantindre aquesta humitat, la qüestió era contínuament treballar, si és possible com a mínim setmanalment, la terra, per a trencar l'evaporació de la humitat que mantenia la terra. Rompiendo la capilaridad, ¿no? Me contabas. Sí, els fils capilars que provoquen l'evaporació. Entonces, per això sempre s'ha dit que a la punta d'una rella dels cultivadors sempre n'hi havia una font. En el forcat o en totes les ferramentes aquestes que es treballaven, dia que portaven una font en el sentit que feien que es mantinguera l'aulla, que no aportaven aulla, però mantenien l'aulla que tenia la terra. I entonces, clar, allò era, diguem, és com dir un rec, que és el que practiquem avui en dia tots, que tenim més facilitats, el rec localitzat, el rec per gotets, pues, està clar que n'hi ha... Tu li aportes a la planta tota l'aulla que vol, tot el malcriament que vol, però, vull dir, de l'altra manera la planta subsistia, es feia més robusta, i això afectava el sabor i la resistència. Vull dir, una tomaca de secà resistia més tirar damunt d'una taula que una tomaca en aulla. Sobrevivían las mejores, ¿no? Sí. Me han entrado ganas de probar estos tomates. No, jo durant diversos anys vaig fer les primeres plantacions de tomàquets que feia per a vendre a la tenda, les feia de secà. Ahora ya no haces, ¿no? No, el camp, bueno, uno que està lluny de la casa i l'altre també per comoditat i també per productivitat, n'hi ha que dir-ho tot. Claro. Te has adaptado a los nuevos tiempos, ¿no? Los nuevos tiempos que hablábamos también de la globalización, que antiguamente había menos variedades, bueno, hay las mismas 35.000 variedades, pero en la zona se cultivaban menos variedades porque era a través del intercambio de semillas con vecinos, ¿no? Y con amigos, y era más complicado y que la globalización ha ayudado
a tener diversidad, ¿no? Por ejemplo, me contabas que tú habías comprado una que venía de Milán. Sí, bueno, és que això passa com... Antes volies comprar alguna cosa per a mullar en la llet i estaven galletes varia i galletes no sé què i magdalena sortit i prou. Ara n'hi ha 50.000 coses. Pues a la tomaca passa igual. Antes n'hi havia més o menys 5 o 6 classes de tomaca y ahora pues n'hi ha 50 clases. De todas formas, tú eres tradicional. Una de las que más te gusta, de esto me lo sé de otras veces que te he entrevistado, es el tomate valenciano. Sí, però... Un poquito verde, mejor. Sí, m'agrada també perquè és bo i és productiu. I a més és una tomaca prou primerenca. I clar, la gent quan passa l'hivern ja comencen a entrar-li ganes de la tomaca. Entonces es una tomaca que apareix prou pronta. Entonces es una tomaca que m'agrada mucho. También hablábamos que uno de los orígenes del mercado de Jesús Pobre surgieron con unas jornadas con el tomate, ¿no? Sí. Cuéntanos qué recuerdas de esas jornadas. Sí, lo que es el Riurau de Jesús Pobre, un grup de gent van pensar que era un bon lloc per a crear una espècie de reclam o punt d'encontre de tota la gent interessada en temes agrícoles, veure un espai, una crida de retrobament. I entonces, què millor reclam més sexy que la tomaca? I van decidir fer, diguem, una mostra de la tomaca autòctona, és a dir, no la tomaca que ve de Milán, ni ve de Monsanto, ni ve de... La tomaca que que la gent han conservat i han anat passant les llavors uns a altres. I entonces allí ho van fer durant, ara no recordo, 4 o 5 anys, la gent, algo paregut a lo que es fa en magasinos, la gent portava 3 quilos de tomaca, n'hi havia com un jurat que triava la tomaca guanyadora, n'hi havia un almorzar, el premi i la part de concurs era lo de menys. Lo de més era trobar-se la gent, canviar-se de tomaca, replegar llavors, parlar. O sea, tienes muchos motivos para estar enamorado del tomate. El sabor, ese recuerdo también a la infancia, que es algo muy sexy, como tú bien decías, y también que es el origen de algo tan bonito como es el mercado del Riurau, de Jesús Pobre. Este año hacemos el segundo concurso. Tú fuiste finalista. No recuerdo bien qué premio te llevaste, pero ganaste con un... No, tercero. Tercero, bueno, finalista, y fuera con un tomate valenciano, eso sí que lo recuerdo. Había mucho tomate rosa en el concurso y tú te atreviste ahí con un tomate valenciano. ¿Este año vas a participar con algún tomate especial o vas a ser fiel a los orígenes de los tomates? També podem canviar, te la vas a jugar. No, ja veurem, encara no ho tinc pensat. Bueno, espero que estés entre los finalistas. Javier, si alguien quiere comprar estos tomates, estos tomates feos con nariz, que son tan feos que son bonitos, ¿no? Algunos de ellos, veía que algunos, fíjate, estos que serían descartados, ¿no? En un concurso de belleza estaría descartado, ¿no? La belleza del tomate feo, ¿no? Compares tú entonces claro, no ni a color. Este, por ejemplo, claro, es que fíjate qué diferencia, ¿no? De uno a otro. Si alguien quiere comprar estos tomates, ¿dónde te pueden encontrar, Javier? Pues yo, tú fíjate que casi este té que estar boníssim, però quasi jo triaria a l'hora de menjar. Es que este tiene que estar, ¿sí? Sí. Es sexy, ¿eh? Te preguntaba que dónde estamos, dónde está la Horta de Xavier. La Horta de Xavier está así Hay una página web que es la Horta de Xavier, donde pueden encontrarlo. entre la Xara i Pedreguer, entre la Xara i la carretera nacional, i res, la partida al Verdanera.
I damunt és fàcil localitzar-ho perquè els dissabtes pel matí, que és quan fas la venda, normalment n'hi ha prou de cotxes acumulats allí vora la carretera que ja indica un poc on Que algo está pasando. que algo està passant. Que ya llevas, me decías, más de 30 años. L'any que ve, enguany he fet 27 anys que obric tots els dissabtes la tenda. Muy bien. Que fora d'un dissabte, bueno, des de fa uns quants anys, en agost tanque, en agost fas descanso i canvi de cultiu, però mai hi ha hagut cap de dissabte que deixara d'obrir, a no ser que fora pues, el dia de Nadal o poco más. Muy bien. Pues brindo por ti y por ese amor que tienes a la agricultura y porque me hiciste arrancar contigo junto con Kiko tomando un café con este proyecto de Cuina de Territorio que lleva ya 2 años, que algún día haremos 28 como tú. Así que gracias, Javier, por compartir toda esa sabiduría. Vale. Salud.